Hola, nois i noies. Jo sóc l'Eureka, la petita científica. Suposo que aquesta curiositat meva i aquestes ganes de preguntar-ho i saber-ho tot em deuen venir de família. La meva mare és inventora i sempre està construint els artefactes més fabulosos que pugueu imaginar. Gràcies al seu últim invent, el Cascus Intertempus, podré viatjar a través del temps, conèixer els científics més importants de la història i que m'expliquin els seus descobriments. Copèrnic, Galileu, Newton, Darwin, Marie Curie. Einstein, Watson i Crick. Si m'acompanyeu en els meus viatges, viurem un munt d'aventures i podrem xerrar una estona amb els científics més importants de tots els temps. Ja ho sabeu, esteu tots convidats a acompanyar-me als viatges de la petita científica.